Sens dubte, un dels temes més impressionants de la poesia catalana és la poesia d'exili, malauradament. I malauradament també és un tema ben actual. Pensem en poetes com Agustí Bartra, o Josep Carner, o Carles Riba, o Pere Quart. Tots coneixem, segurament, hem sentit alguna vegada, el famós poema Corrandes d'exili de Pere Quart. Aquest poema, ell el va publicar l'any 1947 en un llibre que es diu Saló de tardor. Però el poema parla del pas de frontera i evidentment el pas de frontera l'havia fet uns quants anys abans, l'any 39, quan va fugir cap a França. La primera versió d'aquest poema no és la que tots coneixem, la que va sortir publicada l'any 47. La primera versió va sortir publicada el gener de l'any 40 a la revista Germanor de Santiago de Chile, que és el lloc on va exiliar-se. La versió que coneixem, si ara la llegíssim, ens faria posar la pell de gallina, segurament. En canvi, aquesta primera versió, escrita en calent, més que fer-nos posar la pell de gallina, ens fa posar els cabells de punta. I ara el que faré és llegir aquesta primera versió. El començament és molt semblant, però les dues últimes estrofes són completament diferents. Després, en la versió definitiva, les va rebutjar. Per cert, allò famós de com al Vallès no hi ha res, en aquesta versió no hi és. Diu, avui en terres de França i demà més lluny, potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol i a la platja un tenderol que bategui com una ala. A Catalunya d'així el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. L'estimada m'acompanya de pell bruna i aire greu com una mare de Déu que he trobat a la muntanya. Dolça terra del Vallès, enyoro les teves gràcies, casa meva, de pagès, els geranis, les acàcies. Una nit de lluna plena, travessàrem la carena, tristament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. I ara venen les dues últimes estrofes. Venceren perquè eren forts i cruels sense recança. Com marciren els seus llors i es fondraren t'esperança. Catalunya, fera mansa, calla i plora tes dissorts, plorant pensa en els teus morts i callant en la venjança. Gràcies.